L'Ajuntament de Bigues i Riells rebutja de forma rotunda i contundent la decisió del Tribunal Suprem d'inhabilitar el president de la Generalitat. Per aquest motiu han convocat un ple extraordinari per portar aprovació a la moció de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem. L'alcalde Joan Galiano ha explicat que aquest ple ha estat una petició d'alguns veïns i veïnes del municipi que els van demanar que des de l'Ajuntament es fes alguna acció al respecte per donar suport al president Quim Torra. Maite Escobar, la primera tinent d'alcaldia, ha estat l'encarregada de llegir un manifest que, entre d'altres, condemnen la repressió contra el moviment independentista, exigeixen el respecte absolut pels drets fonamentals i demanen una justícia que no faci política i que respecti la separació de poders. Rebutgen la resolució de la sentència del Tribunal Suprem, que consideren que és desproporcionada, ja que no s'ha comès cap delicte. El manifest també reitera el compromís de l'Ajuntament en la República Catalana. Després de la intervenció de tots els grups municipals, excepte del grup de Ciutadans, que no ha assistit al ple, la moció ha comptat amb els vots a favor d'Esquerra i del grup ACBIR de Joan Vila, que ha volgut posar de manifest que sentències com aquestes empobreixen la política. Joan Moreno, del PSC, s'hi ha abstingut i el grup mixt de José Gómez ha votat en contra, tot i que ha afirmat que està d'acord amb alguns punts del manifest que parlen sobre la democràcia. En la seva intervenció al final del ple, l'alcalde s'ha mostrat satisfet que s'hagi aprovat aquesta moció. L'alcalde ha emplaçat els grups municipals al pròxim ple, que se celebrarà aquest mes d'octubre.